La popular Rambla de Rafael Casanova de la nostra ciutat celebra 100 anys i per commemorar aquesta efemèride s'ha volgut retre un petit homenatge amb un senzill acte i la instal·lació d'una nova placa. I ho estem commemorant perquè es va demanar per iniciativa popular i de moltes entitats d'aquí Sant Boi, del poble, doncs que aquesta Rambla, que es deia en aquell moment Maluquer, doncs es digués Rambla Rafael Casanova, perquè tenim aquí una casa on hi va residir i on va morir Rafael Casanovas, que es va casar amb una pubilla de Sant Boi, que era de Can Bosch, que és on tenim l'actual museu. Va ser-ho fa 100 anys, la iniciativa va ser del poble, d'una organització política, la Unió Regionista Radical, si no recordo malament, i enguany, després de 100 anys, ha sigut una proposta de l'Ajuntament que des de la Comissió Popular hem donat ple suport. Com no, fer-ho al canceller en cap i a la persona que ens representa la pèrdua i el principi de recuperació dels drets i llibertats d'aquest poble. Al mes de febrer de 1913, la Unió Nacionalista Radical de Barcelona celebrava a Sant Boi un aplec per honorar la memòria de Rafael Casanova. A partir d'aquest primer homenatge van sorgir noves iniciatives, entre elles va destacar la petició de donar el nom del conseller en cap a un dels carrers o places més importants de la vila. L'Ajuntament de Sant Boi, regit per la Lliga Regionalista, va discutir i aprovar el tema en la sessió d'aquell mateix any. La festa d'inauguració es va celebrar el 30 de novembre de 1913. La data coincidia també amb el 200 aniversari de la darrera cerimònia, la d'extracció del Consell presidit per Rafael Casanova, que va governar la ciutat fins a l'11 de setembre de l'any 1714.